Realment estem pitjor en el moment d'ara, és a dir, estem pitjor en nombre d'empreses. És a dir, sobretot a Mallorca sí que està molt més consolidada aquesta cultura tecnològica i a Menorca estem una mica enrere, però això el que vull recalcar és que realment nosaltres ens posarem en el mateix nivell que les altres illes. De fet, ja dic, som menys en proporció en nombre d'empreses i les empreses són més petites. Per això més m'agrada recalcar que no és el fet que siguin empreses petites aquí, no vol dir que estiguin menys capacitades que qualsevol altra empresa de Mallorca, per exemple. Simplement perquè per l'alimentació geogràfica és molt més complicat muntar qualsevol empresa de base tecnològica per tenir una resposta ràpida aquí. Però és a dir que amb aquest impuls, amb la idea nosaltres ja de col·laborar amb altres empreses i d'exportar els nostres productes, que és aquesta petita empenta que ens falta, després sí que nosaltres ja no estarem limitats a nivell de Menorca, que nosaltres ja anarem a exportar, ja sigui a nivell nacional o a nivell internacional. Per tant, crec que aquí aquest impuls farà que sí que hi hagi empreses, les empreses que ja estiguin molt més consolidades, que se'n creïn de noves per exportar el producte a nivell nacional o internacional. Per dir que jo dono per suposat que vol dir això, que des de Menorca sabem que el creixement serà més alt. Té una molt bona matèria prima. Gràcies.